Benvinguts de nou als vídeos del racó. Avui de nou us portem una anàlisi financer. Avui volem parlar de l'evolució dels ingressos i de les despeses durant el mandat de Josep Maria Bartomeu i durant el mandat de Joan Laporta. En el cas del mandat de Joan Laporta, el que no prendrem seran els comptes dels números del darrer exercici. Recordem que els comptes del darrer exercici, del 2010, van ser reformulats per la Junta de Sant de Rossell i va haver discrepàncies importants entre aquesta i la Junta sortint de Joan Laporta. El que sí prendrem serà la primera temporada en el que la Junta de Joan Laporta, per 8 dies, va acabar tancant els comptes de la Junta de Joan Gaspar. Per tant, estarem parlant d'un període de 7 temporades de Joan Laporta, que compararem també amb un període de 7 temporades de Josep Maria Bartomeu i ho compararem també i donarem dades del que és el total de 10 temporades de Josep Maria Bartomeu i Sant de Rossell al capdavant del club. Primer de tot començarem amb el creixement anualitzat, o sigui any a any, dels ingressos. Si ens mirem la Junta de Joan Laporta veurem que aquest creixement es va situar en el 18,5%. Per contra, si mirem aquest mateix període de 7 anys a la Junta de Josep Maria Bartomeu, aquest creixement cauria al 7%. I si ens mirem una xifra molt similar a la que trobaríem si féssim aquests càlculs per total del mandat de Josep Maria Bartomeu i Sant de Rossell, que la xifra situaria en el 6%. Això estem parlant d'un creixement any a any d'ingressos totals del club. Si ens mirem els ingressos ordinaris del club, per tant excloent els traspassos d'aquests ingressos ordinaris, veiem que el creixement de la Junta de Joan Laporta es va situar en el 17%, 17,5%. Mentre que, si mirem el de Josep Maria Bartomeu, aquesta xifra estaria en un 5%, i si mirem el total del mandat de Bartomeu i Sant de Rossell, aquesta xifra baixaria al 4%. Per tant, el que queda clar primer és que els ingressos van créixer a una tassa més elevada, any a any, en la Junta de Joan Laporta que en la Junta de Josep Maria Bartomeu i Sant de Rossell. Ara anem a veure què va passar pel cantó de les despeses. Pel cantó de les despeses veiem que el creixement de despeses durant la Junta de Joan Laporta va ser del 9%, del 9%, mentre que amb la Junta de Josep Maria Bartomeu aquest creixement es va enfilar al 10% i en el període de 7 anys, i si ens mirem el període més ampli de 10 anys, aquest creixement estaria en el 7%. Aquí tenim, per tant, aquí ja veiem un problema, que a part que aquí veiem que les despeses, aquí ara veurem quin és el problema. El problema és el diferencial de creixement entre ingressos i despeses, ja que mentre a l'època de Joan Laporta els ingressos van créixer al 17% i les despeses van créixer al 9%, per tant, havent-hi un diferencial positiu de creixement positiu a favor dels ingressos respecte a les despeses del 8%, en les temporades, si mirem el mateix període amb Josep Maria Bartomeu, aquest diferencial és negatiu del 3%. I si ens mirem el total de 10 anys de mandat de Josep Maria Bartomeu i Sant de Rossell, aquest diferencial també seria negatiu de l'1,2%. Estem parlant d'un diferencial any a any, o sigui, estem parlant que any a any els ingressos, en aquest cas, en el cas de Sant de Rossell i Josep Maria Bartomeu, les despeses han crescut un 1,2% més que els ingressos en aquests 10 anys. I en un període de 7 anys estem parlant del 7%, mentre que en el cas de la Junta de Joan Laporta, any a any aquests ingressos van créixer més, un 8% més, que no pas van créixer les despeses. Per tant, avui, com a conclusions, tindríem dues conclusions. Una, que els ingressos durant el mandat de Josep Maria de Joan Laporta van créixer més que durant el mandat de Josep Maria Bartomeu i Sant de Rossell, i una segona conclusió, que el diferencial, mentre que el diferencial durant el mandat de Joan Laporta va ser positiu, o sigui, van créixer més els ingressos que les despeses, en el mandat de Sant de Rossell i Josep Maria Bartomeu aquest diferencial és negatiu, per tant han crescut més els ingressos i les despeses que no pas els ingressos. Per tant, aquí veiem quin és un problema important de l'economia del Barça, perquè el Barça està econòmicament com està, perquè ha passat això, perquè la situació econòmica del Barça és delicada. Doncs primer de tot, perquè farem més vídeos per explicar diverses coses, primer de tot perquè els ingressos en aquestes darreres temporades han crescut molt, però han crescut més les despeses. Per tant, el club ha anat veient com cada any creixia en ingressos, una part important gràcies als traspassos, ja ho explicarem en un altre vídeo, però a més aquests ingressos creixien molt. Recordem la famosa fita dels 1.000 milions que no s'han arribat a assolir per culpa del Covid,
però aquests ingressos que creixien molt, veien com les despeses creixien encara més. Per tant, aquí tenim el problema. Sí, s'ha crescut molt en ingressos, s'ha crescut menys en ingressos any a any, generalitzadament, que el que es va créixer a l'època de Joan Laporta, però s'ha crescut encara més en despeses. I aquest és un dels problemes importants econòmics del Barça en aquests darrers anys. Per últim, us convidem, com sempre, a subscriure-vos al nostre canal de YouTube i a seguir-nos a les nostres xarxes socials, tant a Facebook com a Instagram com a Twitter.